La biblioteca per mi és un lloc molt tranquil i molt divertit. La biblioteca és un lloc per a llegir i per a treballar. Voy a enseñar la biblioteca, ¿vale? Acción. Tota la biblioteca per llegir, per pintar i per aprendre. A mi m'agraden els llibres. Un llibre gegant amb més llibres dintre. Què? He fet una foto?